tenim aquí amb nosaltres representants de la cooperativa El Racó del Lluçanès, de l'Escola Lluçanès. Tenim a la Marta Cors, la Cèlia Gràcia i la Jordina Arcalís amb nosaltres per explicar-nos el seu projecte. Qui ens explica en què consisteix El Racó del Lluçanès? Què fabrica? Què produïu? Primer vam fabricar els nostres productes a casa i després, quan, a les vacances de Nadal, quan vam tornar, vam triar els que ens agradaven més i ara bueno, els estem acabant de fabricar. I quin tipus de productes feu, Cèlia? Estem fent espelmes, sabons, fundes de tablet mòbil i emoticonos. Emoticonos com els feu? Bueno, clauers. Ah, clauers d'emoticonos. Sí. Per tant, tot de productes artesanals que us podeu fer vosaltres. Sí. Molt bé. Al costat, què diries que ha estat el millor? Amb què et quedaries de l'experiència? Jo em quedaria en que potser hem conegut més els nostres companys i a nosaltres mateixos, perquè a principi de curs vam fer moltes activitats per conèixer-nos a nosaltres. Ahà. Per tant, és una iniciativa que potser reforça més aquest treball en equip, sí. No? Que a vegades poder no hi ha prou temps de fer-ho. El treball en equip et quedaries, el conèixer els sí, companys. Sí, em quedaria amb això. I al costat? Si el treball en equip ha estat el millor que destaquem aquí, què ha estat allò més complicat, que ens ha costat més? Poder trobar el producte que ens agradava més, perquè hi havia molts que estan superbé, i també el nom i el dibuix, el logo. El logo. Però decidir els productes ha estat difícil. Sí. Com us ho heu fet per posar-vos d'acord? Primer, que nen i nena pensava un nom, i després teníem com una web, un Chromebook, i ficàvem allà el nostre nom i tot això i votàvem, i el que ens agradava més doncs era el que guanyava. Per tant, votàveu, el que tenia més vots és el producte que es feia. Per tant, entenc que teníeu molts productes per triar, és així? Sí. Hi havia moltes idees. Pots contestar tu? Moltes idees de productes. Sí, 21 nens, cada nen portava un producte, i clar, havíem de triar. I amb quants heu acabat? Quants en teniu? Ara en tenim 4. O sigui, de 21 idees de producte, veu haver d'escollir... Això és un esforç, eh? És difícil, no? Saber renunciar... Sí. Molt bé. Tornaríeu a repetir l'experiència? Sí. Sí? Us ha agradat? Molt bé, doncs ens hi veiem a la propera. Gràcies.